Una cosa és créixer envoltada de barrets i una altra molt diferent, vendre'n. Un negoci centenari també és un local centenari. Estem coberts. Uns anys després vaig demanar ajuda per invertir en un taller. Has vist la cinta blava? I en un altre parell de mans. Algú m'ha posat tres estrigues a la botiga. Ara qualsevol pot opinar. I tot això no es pot fer tota sola. Sigui quin sigui el teu negoci, ens importa. Per això t'ajudem a prendre les millors decisions. Descobreix-ho a seonsiguis.com. Sabadell, sé on siguis.